El Lleida Esportiu va aconseguir ahir una valuosa victòria davant de l'Espanyol B després de remuntar un marcador advers. Els visitants amb un 4-4-2 van dificultar a l'inici l'arribada dels blaus a la porteria rival. Forniés va tenir la primera ocasió del partit amb aquest xut suau. El Lleida, que pressionava molt amunt, mica en mica va aconseguir trencar la defensa de l'Espanyol B i ràpidament es va fer amb el control de la pilota. Diego Sánchez també ho intentava amb aquest llançament alt després d'haver guanyat la posició al seu marcador. En la primera aproximació clara de l'Espanyol B va arribar el primer gol, centrada xut de Luque que impactava contra la cama de Pedro Vaquero i enviava al fons de la xarxa. Abans del descans, el Lleida va tenir l'oportunitat d'empatar. La pilota es passejava per l'àrea rival després d'una centrada de Miramont sense que ningú la pogués rematar. En el primer temps, el Lleida va anar de més a menys, mentre que l'Espanyol B cada cop movia millor la pilota. A la represa, Chamorro feia un tímid avís i Albistegui, amb una gran rematada de cap al minut 55, forta i ben col·locada, feia lluir Coque. El Lleida, a poc a poc, anava recuperant sensacions amb un bon ritme de joc. Al minut 61 va arribar el gol de l'empat, obra d'Equi, després d'una gran acció d'estratègia. Amb l'1-1 al marcador, el Lleida va seguir dominant el joc. Chamorro ho intentava, però enviava la pilota a les mans de Coque. En el segon temps, l'Espanyol B no va gaudir de cap ocasió clara. Marc Fernández, amb aquest xut suau, no causava problemes a Pau Torres. Finalment, al minut 70, va arribar el segon gol dels blaus, centrada de Miramont que Chamorro aconseguia rematar guanyant l'esquena al defensor. Bueno, la primera parte nos ha costado porque ellos son un muy buen equipo, tanto con el balón como sin el balón, y bueno, no hemos sido capaces igual de plasmar la superioridad que en la segunda parte. La segunda parte yo creo que ha sido dominada de cabo a rabo y bueno, casi el resultado ha sido hasta corto, ¿no? Pero ya te digo que me quedo con el hecho de remontar. La semana pasada también, después del empate, tuvimos ahí un momento en el que tuvimos que dar un paso al frente y lo dimos, y hoy una remontada completa que creo que desde luego nos va a servir, repito, mucho para el futuro. Amb aquest 2-1, el Lleida aconsegueix guanyar l'averatge a l'Espanyol B. Els blaus són ara tercers a la classificació amb 34 punts.